Són 3:15 del matí. Recordem a aquesta hora quina és la pregunta del dia. Què en penseu de la proposta d'Oriol Junqueras? Estem parlant del que va explicar ahir Oriol Junqueras en aquesta conferència, una setmana després de la conferència del president Mas, sobre el seu full de ruta. 93 473 35 35, Facebook i Twitter del programa. Ens interessa molt saber què en pensen del que va explicar ahir Junqueras, tant Muriel Casals com Jaume Marfany. Bon dia i bona hora. Bon dia. Representants d'Òmnium Cultural i de l'Assemblea Nacional Catalana. Però abans de res, i em dirigeixo més estrictament a vostè, senyor Marfany, hem d'aclarir una cosa, perquè hi ha un cert rebombori, una certa discrepància en la interpretació sobre una conversa que ahir van mantenir a l'acabar l'acte, diguéssim, allò quan tothom marxa, Marta Rovira i Carme Forcadell. Són aquestes imatges que estem veient i, escolti'm, si algú i nosaltres ens hem precipitat en la interpretació, doncs estaria bé que vostè ens ho aclarís. Són aquestes que veiem. Estaven discutint, estaven parlant animadament, estaven discrepant. Què estava passant aquí, senyor Marfany? Home, els mitjans sou terribles, perquè amb tot el rebombori ahir de la compareixença del Junqueras i ens anem a fixar en aquestes imatges. Els mitjans busquem la notícia. Diguéssim que el que ens va explicar Junqueras, poc o molt, sabíem què seria. Aquí potser hi havia una mica de notícia. Jo no he pogut parlar amb la Carme, però estic convençut que, evidentment, no tenia res a veure amb el que va parlar ahir l'Oriol Junqueras. De veritat? Ens ho hem de creure? No estaven parlant de la conferència de Junqueras? En aquests moments jo crec que no. Jo crec que en aquests moments és molt probable que estiguéssim parlant de la nova samarreta del Barça, perquè realment n'hi ha per discutir-se sobre aquesta nova samarreta. Li compro la ironia, però no me la crec. No, ja t'ho pots creure. Vull dir, ja dic, no sé si la Carme avui ha comentat alguna cosa, però, vaja, jo posaria la mà al foc que precisament no estàvem parlant del que havia dit l'Oriol. La Carme Forcadell, de moment, ha fet un tuit enllaçant, a més, amb Marta Rovira i diu: d'acord, Marta Rovira, si ens haguessin sentit sabrien que no parlàvem de la proposta de Junqueras. Això sí, xerràvem animadament. Ens encantaria poder-li preguntar a la senyora Forcadell o a la senyora Rovira, de fet intentarem fer-ho al llarg del matí, perquè si les càmeres van fixar en aquell moment, senyor Marfany, i ara la pregunta ja va per tothom, és perquè, en fi, la proposta ahir d'Oriol Junqueras té diferències amb la proposta d'Artur Mas, i el cert és que l'Assemblea Nacional Catalana, en la seva declaració de Cornellà, d'alguna manera, al cap de setmana, va donar per bona, com a mínim, bon punt de partida el que proposava Mas. Com que el que proposa Junqueras té algunes diferències, no sé si això a l'ANC la posa en la dificultat de triar, senyor Marfany. No, perquè nosaltres no triem mai. Nosaltres el que fem és intentar, des que vam néixer, doncs el que intentem és fer una funció que és una funció d'intentar trobar un punt d'equilibri i intentar buscar el màxim, diguem-ne, d'unitat possible. Per tant, no triem mai entre una proposta o una altra. Jo crec que el que va comentar ahir i va parlar ahir el senyor Junqueras, vull dir, de fet, no és, penso jo, en el fons, no és tan allunyat del que va dir el president. Més enllà de les llistes, més enllà del com. Nosaltres hem insistit molt, i també ho hem fet així en la nostra declaració de Cornellà, hem insistit molt en que primer de tot el que cal és parlar sobretot del què i el per què. Ahir el senyor Junqueras va fer una bona exposició, sobretot diguem-ne la primera part de la seva xerrada, una bona exposició sobre precisament el què i el per què, que creiem que omple una miqueta de contingut, potser el discurs del president Mas, que no hi entrava tant, hi entrava més de passada en aquest què i en aquest per què. Per tant, penso que en aquest punt concret jo crec que les dues posicions no tenen per què ser enfrontades i que en aquest què i aquest per què s'hi poden posar d'acord. Però no únicament el president Mas i el senyor Oriol Junqueras, encara que siguin les dues forces majoritàries, sinó que aquí també hem de comptar amb les altres forces sobiranistes que, entre tots plegats, hauríem d'aconseguir aquesta, sobretot, al principi de tot, aquesta unitat a l'entorn del què i el per què. Senyora Casals, hi ha marge per l'acord? Jo deia abans, són propostes diferents, el que cal veure si són incompatibles. Vostè hi va dir que cal continuar treballant. Com es salva la diferència fonamental que és una llista unitària o candidatures separades? Doncs potser aquesta diferència no es salvarà del tot, en el sentit que efectivament caldrà prendre una decisió de si hi ha una sola llista o hi ha diverses llistes. Però allò important és que una o diverses llistes, què és el que es plantegen? I està claríssim que una o diverses llistes es plantegen poder expressar d'una manera molt clara a les urnes que hi ha una majoria social
en favor de la independència. Podria dir, sí hi ha, no, volem veure-ho. Jo crec que hi ha una imatge que fa pensar que hi ha d'haver una trobada, que és una imatge que és fantàstica i que és un luxe, suposo que els historiadors de la política en el futur la remarcaran, és el líder de l'oposició explicant unes coses i el president del govern prenent notes. Això Que no va parar de prendre notes amb tota l'estona. Això és una voluntat tan clara d'entesa, és d'una generositat molt gran, perquè el president del govern pot dir, escolteu, jo mano, i no, està allà i pren notes, no? I per què pren notes? Doncs per incorporar allò en el seu pensament i per tenir clar el que després voldrà dir en el diàleg que segurament hi haurà entre aquestes dues persones. Per tant, fixem-nos en el luxe que tenim, no? Un president de la Generalitat que ens explica fa una setmana que anirem cap a la independència i com hi anirem. Hi ha un líder de l'oposició que ens diu que també vol anar, efectivament, cap a la independència i que posa uns matisos. Les candidatures separades trenquen la unitat? No l'han de trencar. No necessàriament, no necessàriament. Nosaltres, com a Assemblea Nacional Catalana, apostàvem o apostem més directament per una candidatura unitària, entre altres coses, perquè és el que hem dit sempre. O sigui, nosaltres això ja ho tenim en els nostres fulls de ruta de fa 2 anys i creiem que és el millor sistema. Per què? És el millor sistema perquè creiem que dona, i en aquest cas estaríem més d'acord amb el president Mas, dona un resultat més inequívoc. És a dir, si hi ha una candidatura unitària, i quan parlem de candidatura unitària ha de quedar molt clar que per nosaltres la candidatura unitària no és una suma d'Esquerra i Convergència. La candidatura unitària és aquella que reuneix totes les sensibilitats polítiques i socials de l'independentisme. Però això és possible quan la CUP i Iniciativa ja han dit que en principi no contemplen sumar-se a aquesta candidatura a hores d'ara? En principi ja sabeu que des de l'Assemblea la paraula impossible no la contemplem. Per tant, evidentment, és possible, perquè tenim un exemple molt clar. Vull dir, si fa 2 anys, el 2012, desembre del 2012, ens haguessin dit que el desembre del 2014 estaríem en la situació que estem, el que hauríem dit és impossible. Això és el que hauríem dit el desembre del 2012. Per tant, vol dir que tot és possible. Jo crec que determinats sectors independentistes, com podria ser la CUP o altres, doncs també es podrien sentir representats en una candidatura unitària, depèn de com estigui confeccionada aquesta candidatura i sobretot, depèn del què i el per què. O sigui, per això ho posem sempre en primer lloc, perquè el què i el per què és el principal que ens ha d'unir a tots. Això és el principal. Per tant, el punt de transacció entre la proposta d'Artur Mas i la proposta d'Oriol Junqueras, on el veuen vostè? Llavors, quan es negocia al Parlament, que es fan les esmenes, on veuen que podrien trobar-se aquestes dues propostes? Però ahir el propi Junqueras parlava d'una campanya en la que hi haguessin alguns actes en conjunt. Per tant, de fet, no està tan lluny, no? Ell diu que hi hagin diferents candidatures perquè cada un pugui posar l'accent en les seves preferències ideològiques, diguem, venia a dir això, però després deia aquestes diferents candidatures es podien plantejar fer una part de la campanya, fer alguns actes de la campanya de costat. Una manera de dir, escolteu, hi ha diferents accents en el que volem i com ho volem, però hi ha un accent comú, hi ha una voluntat comuna de tenir el nostre propi estat. És com si diguessis, primer volem tenir el control del pressupost, aquests dies que parlem del pressupost. Necessitem tenir un pressupost fet des de la Generalitat de Catalunya i després discutirem quines partides del pressupost prioritzem. Però el primer de tot és tenir el pressupost. Havent escoltat Artur Mas dimarts passat, vostè creu que Artur Mas li seria suficient? És a dir, canviaria aquesta candidatura unitària, que ell la va especificar prou clarament, per unes candidatures separades, tal com proposa Junqueras, amb punt comú, amb actes compartits, amb una part del nom compartit? Vostè creu que Artur Mas hauria d'acceptar aquesta transacció? No sé si Artur Mas hauria d'acceptar aquesta transacció o si Junqueras hauria d'acceptar que finalment aquesta unitat de les diferents candidatures es pot plasmar en una única llista. Tots dos poden acceptar una part de la transacció. Vostès què prefereixen? No, jo amb això estic amb el Jaume Marfany, vull dir, la llista
única té la claretat meridiana, no? O sigui, pensem que aquestes eleccions al Parlament de Catalunya les veiem, i s'ha dit moltes vegades, com un plebiscit. Utilitzem les eleccions al Parlament de Catalunya perquè no hem pogut, i no oblidem, no hem pogut, perquè el govern espanyol no ens ho deixa fer un referèndum. Llavors, tal com ens expliquen els experts del Consell Assessor per la Transició Nacional, hi ha un últim recurs, si no es pot fer un referèndum, que és utilitzar les eleccions en forma de plebiscit. El més proper a un plebiscit és que hi hagués una llista claríssima del sí i una llista claríssima del no. Per tant, com més s'assembli a una sola llista, per nosaltres millor. D'aquí vindria això que diem, i em faig una mica passat, amb el què, no? És a dir, primer hem de decidir què són aquestes eleccions. Aquestes eleccions són plebiscitàries o són constituents? Aquí també hi ha diferències. Esclar, si són unes eleccions constituents, llavors té sentit que hi hagin 3 o 4 llistes perquè són unes eleccions constituents. Si el que volem o el que ens posem d'acord és en fer unes eleccions plebiscitàries, ja no són tan necessàries 3 o 4 llistes. Les sensibilitats socials, les diferents sensibilitats polítiques es poden posar en una candidatura unitària. No té per què no aparèixer això. Per això la insistència aquesta en el què i en el per què. És a dir, ahir el senyor Oriol Junqueras va parlar de procés constituent, va parlar de fer un marc legal, d'exercir ja com un estat independent, i jo crec que això no té res de contrasentit amb el que va dir el president. El president també va parlar d'un procés constituent i també, evidentment, va parlar de crear estructures d'estat. Per tant, aquestes diferents maneres de dir les coses, jo crec que es poden realment ajuntar. Però, esclar, primer hem de tenir molt clar què volem fer. Volem fer unes eleccions plebiscitàries, és una cosa. Volem fer unes eleccions constituents, és una altra. Junqueras ahir, per defensar d'alguna manera el seu argumentari, deia que es tractava i que a ell li semblava que les candidatures separades permetien sumar a tots els independentistes i, a més, convèncer els indecisos. Virtut que no li veia a la llista unitària. Vostès creuen que aquesta també és una variable a tenir en compte? Des del seu punt de vista, que entenc que volen el màxim suport a aquesta opció, no perdre cap vot i, sobretot, convèncer qui no està convençut. Té virtut respecte a la llista unitària, el que proposa Junqueras, si agafem aquesta variable? Cada una de les coses té virtuts i cada una de les coses pot tenir problemes, no? I això és el que cal veure, i aquí és on poden haver-hi la transacció i l'acord entre les dues postures. Vegem de quina manera sumem el màxim nombre de vots a favor de la independència, que és l'objectiu de tothom, i no cal dir dels dos líders que hem escoltat aquests dies. Per tant, que una sola llista arrossegarà molta gent i donarà una sensació i farà com una bola de neu i s'hi sumarà molta gent, o bé que llistes separades permeten, hi ha persones que els hi fa molta angúnia votar segons qui, i llistes separades permeten que aquests que segons qui no el votarien el poden votar perquè trobaran com a cap de llista un que els hi agrada més. Per tant, les dues coses tenen avantatges que és qüestió de veure, i una vegada ens decidim per una cosa o l'altra, trobar-hi el màxim de virtuts i jugar amb les virtuts. Perquè si s'aposta per la llista unitària, que entenc pel que acaben vostès d'explicar i d'alguna manera completa el que han dit aquests últims dies, seria més la seva opció, la de la llista unitària, com es fa aquesta llista? Qui la decideix? Qui l'encapçala? Existeix una llista indiscutible per tothom? No, segurament no. Segurament no. No, indiscutible per tothom, no. I aquest, evidentment, és un dels problemes que té la llista unitària. És el com i el qui, no? És a dir, nosaltres, per això, en la declaració de Cornellà, deixem aquest qui pel final. Vull dir, jo crec que aquest qui ha de ser un qui que, en tot cas, l'hauran de decidir entre tots els que donen suport a aquesta candidatura unitària. Jo diria, referint-me a si és millor una candidatura unitària o les altres per separat, és evident que tots busquem el mateix, i això no hi ha dubte. Tots busquem que aglutinar el vot independentista, aquest millor 800, millor 900.000 o més que hi puguin haver-hi, aglutinar-lo al màxim, i per tant que no s'escapin vots independentistes ni per una banda ni per una altra. Però realment jo diria que la societat, o la majoria, diguem-ne, de la societat, o la majoria, diguem-ne, dels independentistes, la majoria de gent que hem participat durant aquests anys en totes les mobilitzacions, jo crec que estan en majoria per una llista unitària. Jo per això sempre els dic als polítics que està bé que escoltin els seus militants,
però que els seus militants són una part de la ciutadania, però que realment escoltin també a la ciutadania. Jo recordo el mes d'octubre a la plaça Catalunya que el crit que se sentia, fins i tot per damunt del d'independència, era el crit d'unitat. I, per tant, aquesta unitat l'hem de trobar. No sé si serà amb una llista, o serà amb dues, o serà amb tres, però que aquesta unitat l'hem de trobar i que, evidentment, la ciutadania no entendria i castigaria, i ens castigaria a tots, si no aconseguíssim aquesta unitat. Ahir, de fet, el moment de màxim aplaudiment, en tot cas l'aplaudiment que es va sentir més càlid, és el moment que Artur Mas i Oriol Junqueras es saludaven. Al final. Al final. Va haver un esclat a la sala, no? Un aplaudiment que no se sap qui el va començar, era espontani i era fortíssim. Per tant, era una manera de dir unitat. El que passa que sembla que necessitem a tots dos. Els dos líders en aquests moments, veurem si ara comença una etapa de negociació, no l'entenen exactament de la mateixa manera. O la veuen possible de diferents maneres. Això ho han de discutir ells. I sobretot, esclar, és lògic que ens fixem només o ens fixem més en els dos líders, però a mi m'agradaria remarcar que en aquest procés no només estan aquests dos líders i no només està Esquerra i Convergència, sinó que hi ha molta més gent i moltes més organitzacions polítiques i socials. I, per tant, hem de tenir en compte també l'opinió de tota aquesta altra gent, de tot aquest altre sector polític i aquest altre sector social. Escolti'm, a la conferència del president Mas de la setmana passada en un moment va dir: no s'ha de confondre els rols de la societat civil i de les institucions públiques. Tots dos són exactament igual de decisius, però han de tenir perfils ben definits i no trepitjar-se. Vostès què van interpretar? Com s'ho van prendre? Jo, perfectament, totalment d'acord amb el que diu el president. Vull dir, tots som actors d'aquest procés, però crec que tots som actors en funcions o en papers, diguem-ne, diferents. El paper de l'Assemblea, evidentment, no és el de substituir els polítics, només ens faltaria això. Els polítics tenen la seva funció, ja ho he dit al principi, el paper de l'Assemblea és molt clar, és intentar obtenir una majoria social favorable a la independència i, respecte als partits polítics, intentar fer una miqueta de buscar aquest punt d'equilibri per arribar al màxim d'unitat possible. També recordo per això que el president Mas va dir que no es pot tornar als despatxos allò que s'ha guanyat la gent al carrer. Per tant, això també és important. Per tant, molta gent trobaria normal que alguns membres d'aquestes entitats, entre elles Òmnium i l'ANC, malgrat que n'hi ha més, malgrat aquesta advertència, el president també va apel·lar a una llista amb la societat civil, amb independents, amb experts. És a dir, que algú entendria que algun de vostès ha de formar part d'aquestes futures llistes o llistes. Ho veuen així? Això es pot entendre, però sobretot insistim en aquesta idea de que cada un ha de fer la seva feina. L'estratègia política és una qüestió dels partits polítics. I pot ser que amb aquesta estratègia política, i això passa moltes vegades, hi entri que a les eleccions s'hi incorporin persones que no són estrictament cares visibles d'un partit polític. I que cada un faci la seva feina vol dir que nosaltres, des de la societat civil, hem d'assegurar l'èxit en el sentit no tant de dibuixar l'estratègia, que no ens toca, això ho fan els polítics, sinó en el sentit de treballar per baix, eixamplar al màxim la quantitat de persones que votaran sí a la independència, amb la forma que sigui. Muriel Casals ha rebut alguna oferta per anar a alguna llista? No. I si la rebés? Jo estic contenta de la feina que faig i em sembla que en aquests moments estem funcionant prou bé l'equip que som a Òmnium Cultural i que no. No vol dir que no l'acceptaria? No vol dir que no l'acceptaria, vol dir que ara no ho veig, això, i que per sort no hi ha hagut cap proposta d'aquestes, per tant... Per sort no ha hagut de triar, ni de decidir. Pot passar això, que vostès hagin de decidir i, a més de triar, si acaba havent-hi dos llistes, senyor Marfany? Penso en el nom, per exemple, de Carme Forcadell, que sempre està a les travesses quan es parla de possibles llistes o llista. Nosaltres, com deia la Muriel, i evidentment hem deixat el qui pel final de tot. El qui, amb tot aquest procés, diguem-ne, de consensos i d'acords i així, com a assemblea és el que menys ens interessa en aquests moments, perquè primer hem de fer totes les altres passes del què, el per què, el com i el quan. El quan molt important, que no n'hem parlat en tota l'entrevista, i és importantíssim que aquest quan sigui ja. Això ho mantenen, la reivindicació d'eleccions. Nosaltres continuem demanant que ha de ser el febrer, perquè creiem que és el millor.
perquè no ens en podem anar més enllà de les municipals, perquè això pensem que no seria bo pel procés i, per tant, que l'afebliria. El qui és una qüestió que quan arribi el moment, si és necessari, suposo que ens ho plantejarem i que, evidentment, com a assemblea i Òmnium i com tota la societat civil, si és perquè podem ajudar i podem arribar a guanyar millor aquest camí cap a la independència, evidentment nosaltres com a assemblea estem al servei del país en aquest sentit, sempre de manera evidentment individual i de manera lliure. De totes maneres, cal no oblidar que tenim uns actius molt, molt importants entre els nostres líders polítics, no? I insisteixo en el que diu el Jaume, no només el líder que és Artur Mas, el líder que és Oriol Junqueras, sinó hi ha el David Fernández, hi ha la gent d'Iniciativa, és a dir, que tenim entre els nostres polítics una varietat de sensibilitats, una varietat de representacions ideològiques molt rica, que ja són un actiu de la nostra política, en molts casos que són reconeguts internacionalment, no? Per exemple, la premsa internacional parla del president de la Generalitat com del president que vol portar Catalunya cap a la independència. Per tant, un canvi de lideratge en aquests moments per vostès no seria una bona idea? No seria gaire bona idea. A mi em sembla que quan tens uns líders consolidats, reconeguts a dintre i a fora del país, has de jugar amb aquests actius que estan funcionant molt bé. Jo voldria remarcar que, més enllà d'aquesta voràgina ara electoral que hem entrat, doncs que, esclar, la feina de l'Assemblea realment és una altra. I continuarà, entenc, passi el que passi. Vostès es van ajuntar amb l'Ara és l'Hora i això continua? D'una manera o d'una altra, segur. No amb Ara és l'Hora, perquè Ara és l'Hora tenia una data de caducitat, que era el 9 de novembre, però, evidentment, amb Òmnium continuem mantenint les trobades i les relacions i, evidentment, haurem de fer moltes coses junts, perquè, de fet, l'objectiu que tenim és comú, sobretot en el sentit de convèncer, diguem-ne, això que parlem sempre dels indecisos, no? Per això volia dir que l'Assemblea, i Òmnium també, una de les feines principals, un dels objectius principals que tenim, més enllà d'eleccions, és eixamplar aquest conjunt de gent que vota independència o que creu que la independència pot ser bona per un futur millor. I, per tant, el nostre objectiu, el nostre treball principal ha de ser també de cara a aconseguir aquests indecisos que vagin venint cap a aquest procés. Vostè la setmana passada o l'anterior, no ho recordo, en una entrevista deia que creia que faltaven, s'ha quantificat entre 300.000 i 500.000 vots, però que, vaja, el que sí que denota és que des del seu punt de vista hi ha feina per fer. Exacte, moltíssima, moltíssima. Perquè, si fixeu, nosaltres des de fa 2 anys que diem que falten 500.000 vots i han passat 2 anys i, malauradament, continuem dient que falten entre 300.000 i 500.000 vots. Això què vol dir? Doncs que no hem arribat a molta gent. I això està claríssim. Vull dir, l'Assemblea té molts arguments, té realment moltes maneres, diguem-ne, d'intentar fer veure les bondats, entre cometes, del que seria un procés d'independència, però ens costa molt d'arribar a determinades bosses de gent. Ens costa moltíssim. Fins i tot, de vegades... L'opció que aquestes bosses de gent senzillament no li interessi? És molt probable, també, perquè hem de tenir en compte, i per això amb moltes bosses, amb molta gent que forma part d'aquestes bosses, s'hi ha d'arribar molt a través de la qüestió social. És a dir, la independència per què la volem? Ahir l'Oriol Junqueras va fer una bona exposició de per què volem la independència. Volem la independència per tenir un país net, lliure de corrupció, per tenir més democràcia, per un país socialment més just, etc. Per això volem la independència. I llavors, amb aquestes persones se'ls ha d'arribar bàsicament a través d'això, perquè moltíssima d'aquesta gent té moltes altres prioritats lògiques i humanes. No li parlis d'independència, parla-li de com arribar a final de mes, parla-li de com trobar feina, parla-li de que el fill se li ha anat a Anglaterra a servir cafès, parla-li d'això. I nosaltres hem de trobar la manera de parlar d'això i de dir, a través de la independència, no és que ho anem a solucionar, sinó que tenim l'oportunitat de solucionar-ho. I aquesta gran oportunitat que tenim a través de la independència és el que pot arribar a convèncer aquesta gent per formar part d'aquest procés. De fet, la independència és un instrument, no? Jo, a vegades, una mica amb la línia, penso, volem tenir un estat perquè som partidaris de l'estat del benestar.
I això és el que s'ha de saber explicar, no? Si volem que l'estat del benestar funcioni, necessitem l'instrument estat. Ara no el tenim, no només no el tenim, sinó que hi ha un estat que va a la contra. I llavors es tracta d'encomanar la il·lusió de la construcció d'aquest país millor a moltes persones que viuen alienes a aquest procés. Què creuen que ha de passar estrictament a nivell polític? Ara s'haurien de veure Artur Mas, Oriol Junqueras, el president hauria d'obrir una ronda més oberta. Vostès què esperen que passi? Jo suposo... És avui que es troben o no? Escolti'm, amb això anem especulant tots, però confirmat no ho tindríem. No sé si els tertulians, que ja els veig des d'aquí, algú té alguna notícia que hi hagi reunió avui? No, em diuen que no. Si no és avui serà demà, però segur que serà molt d'hora i, per tant, el primer que m'imagino és que intentaran ells, doncs, sobretot comentaran, m'imagino que parlaran molt del que ha dit un i el dit l'altre i intentaran trobar punts d'acord. Ara, insisteixo, no n'hi ha prou amb això. També hem de comptar amb la resta d'actors. I, per tant, a partir d'aquí obrim un període de temps que, sobretot, diria també, els mitjans diria que els deixéssim treballar una miqueta amb tranquil·litat, és a dir, que no tinguessin sempre una càmera allà al damunt, perquè això pressiona molt, i si poden aconseguir treballar amb aquesta tranquil·litat i amb aquesta serenor, segur que... És que a vegades deixar-los treballar amb ells vol dir no treballar nosaltres, i això sí que no pot ser. Ja ho entenc. No, sí que podeu treballar, però podeu explicar, podeu ajudar molt amb aquest procés que dèiem abans de fer que més persones coneguin què significa construir un país nou. Nosaltres hem d'intentar acostar-nos a la veritat. Això és el que hem d'intentar fer. Però la veritat és... Amb això seria perfecte. Però la veritat és explicar això, què significa tenir el control del diner públic per part del teu govern. I després que, com que estem en un país on hi ha uns ciutadans que estem molt actius, molt en estat d'alerta, doncs jo crec que la garantia de la qualitat democràtica la tenim, no? Ciutadans tan vius com som en aquests moments els catalans, som uns ciutadans vigilants, per tant és segur que controlarem el nostre futur govern. Per acabar, perquè la faríem llarga, perquè el paper que han jugat aquestes dues entitats en aquests 2 anys és important i, òbviament, ara estem en un moment que pot ser de cruïlla o no i, per tant, és important saber què n'opinen. Si no hi hagués acord, el president va dir que esgota la legislatura fins al 2016. Això vostès, en fi... Jo no contemplo que no hi hagi acord. No contemplo que no hi hagi acord. Estic convençudíssim que d'una manera o d'una altra... No contempla que no hi hagi acord o no contempla que no hi hagi eleccions, que no és exactament el mateix? Les dues coses. No, que no hi hagi eleccions, vull dir, hi haurà eleccions. Hi haurà eleccions, amb acord o sense? Avançades, i no contemplo que no puguin arribar a un acord. D'acord. Per tant... Volen el mateix. Les seves bases volen el mateix. Més que res perquè la gent no ho entendria. I ells ho saben, això. Ells, evidentment, copsen al carrer i, si no, els hi fan copsar, i ells saben que la gent això és que no ho entendria i, per tant, no ho perdonaria. Estic convençut... Estan pressionats en aquests moments, tots dos? Estan pressionats positivament per les seves respectives bases, que els diuen volem anar cap a on ens dieu que volem anar. I la millor manera d'anar-hi és que us poseu d'acord amb algunes coses. Però tots dos volen anar-hi. Tots dos volen anar-hi. I això és el més important. Jaume Marfany, Muriel Casals, moltes gràcies per haver vingut i haver-nos ajudat des del seu punt de vista a entendre què és el que va passar ahir, sobretot què és el que vol passar a partir d'ara. Em quedo amb el que diu el senyor Marfany, que Marta Rovira i Carme Forcadell parlaven de la samarreta del Barça. Això farà fortuna, ja li dic, Ja li dic, ara a la tertúlia en parlarem. Parlaven de la samarreta del Barça. Senyors i senyora, gràcies per acompanyar-nos un dia més en aquesta taula de l'entrevista de matins. Són les 9:14.